En primer lloc, des d'Esquerra Unida creiem que és necessari obrir el consistori a la participació ciutadana i això passa per mesures ben simples, celebrar els plenaris als vespres, deixar un torn obert a la ciutadania al plenari i simplificar la forma en què les associacions i organitzacions poden presentar les seues propostes al plenari. Pensem també que no podem consentir tenir un alcalde que cobra més que un ministre ni tampoc que els sous de la resta de la Junta de Govern local supere amb facilitat els 4.000 euros mensuals o que els assessors de lliure designació tinguen sous completament arbitraris sense atendre a cap concepte. Nosaltres volem que s'establisca un límit per als salaris dels regidors i que aquest eh, es posi en 3,5 vegades el salari mínim. Eh, es vam alegrar eh, quan el Partit Popular va aprovar la nostra proposta però no volem que aquesta quede buida de contingut, és a dir, que el Partit Popular l'hagi aprovada per a deixar-la morir. Volem que es prenguin accions concretes per fer del nostre Ajuntament un Ajuntament més democràtic, més participatiu i lliure de corrupció.